O ell o jo. Un conte de Pere Calders. Narrat per Marina Formoso. Una temporada vaig arribar a ésser tan feliç que m'ensopia. El cel em queia al damunt, el món se'm feia petit i no tenia aspiracions d'impossible realització ni contrarietats que m'ajudessin a viure. Sembla impossible. Vaig estar a punt de conèixer la dissort per un excés de felicitat, com aquella gent que diu que es moren per massa salut. Què podia fer? Vos mateix. Seguia els jardins públics, els cafès, empaitava les dones, llegia novel·les d'aventures, freqüentava teatres, cinemes i altres llocs de divertiment, sense aconseguir res que em trenqués la placidesa. Ja es veu que allò no podia durar, que contravenia lleis gairebé immutables i que sant hi hauria, o poder diví, qui posaria terme. I així fou, i no pas a la simple manera normal, sinó d'un vell estil singular. Succeí que a prop de l'hotel on m'allotjava va instal·lar-se un parc d'atraccions, una petita fira que tarda i nit omplia el barri d'una rara música mecànica. Així que obrien l'espectacle, jo era el primer d'entrar-hi. Tirava el blanc, feia el circuit de la Casa de la Por, pujava a totes les màquines i menjava de totes les llepòlies. El segon dia de visita ja vaig descobrir el secret de la noia decapitada i al cap d'una setmana festejava amb ella. Però no és aquest el cas. La cosa a la qual he fet referència primer va passar pocs dies abans que el parc plegués per anar a una altra banda. Era un vespre de festa i la fira es veia molt animada. Tot anava bé, tot feia bonic, i la meva felicitat prenia l'aire de passar-me desapercebuda. I vet aquí que em disposava a pujar a la gran roda quan vaig veure que un individu igual que jo prenia bitllet per entrar al tub de les rialles. He dit que era igual que jo, però amb això no n'hi ha prou. És que s'assemblava tant a mi que era com jo mateix davant meu. Era com la meva imatge fora del mirall, dotada d'independència. Quina cosa més intolerable. Em sentia com es deuria sentir un autor que, havent acreditat un pseudònim ple de personalitat, comprovés que un altre se'n serveix. De moment, les nostres mirades es trobaren i ni ell va entrar al tub de les rialles ni jo vaig pujar a la gran roda. Simultàniament va sortir de les nostres boques un rondineig que no recordava gens la veu humana i les nostres orelles es posaren altes, tenses, com en els grans moments. Semblàvem, demano perdó pel paral·lel, dos gossos que es troben acarats de sobte en tombar una cantonada. Va ésser fatal, inevitable. Tothom ho comprendrà. Ens abraonàrem l'un contra l'altre com dues bèsties ferides. L'abraçada de la lluita va posar tan evident la nostra semblança que la gent que s'ho mirava no podia creuar postes. Recordo que rodolàrem per terra i que tan aviat veia la lluna damunt meu com sentia el nas colgat en la sorra. Les dents de cada un va conèixer la carn de l'altre. Foren provats tots els cops, totes les claus, i no hi havia cap reglament que ens fes nosa. Tan orgullós que he estat a vegades de les meves mans, i aleshores n'hauria prescindit de gust a canvi de tenir una bona pedra al capdavall de cada braç. Aquella vegada va prevaler la raó i justícia fou feta. Quan un policia ens va separar, el meu adversari estava desfigurat. De moment el policia se'ns volia endur, però jo li vaig explicar el que havia passat amb testimonis que certificaven la veracitat de les meves paraules, i l'home, comprensiu, digué: «No hi ha delicte. Jo hauria fet igual. Jo i qualsevol home ben nascut, em penso.